Una fotografia d'un dels joves del Sasso i una d'Oriol Junqueras com a representant dels polítics catalans. Són dues de les imatges en blanc i negre i de rostres pixelats que formen la famosa obra Presos polítics a l'Espanya contemporània de Santiago Sierra. Va ser censurada i retirada de la Fira Arco de Madrid el passat mes de febrer i arriba al Centre Cultural després de passar pel Museu de Lleida i el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. La sala 3 acull aquestes 24 fotografies que fan referència a 74 presos polítics. Es pot visitar fins al 12 de juliol. Si no m'equivoco, ja en un ple de l'Ajuntament es va comentar que aquesta obra es volia que vingués aquí, a Terrassa. Al final, qui l'acull és el Centre Cultural, però perquè des del Centre Cultural creiem que la censura d'una obra d'art per motius polítics o ideològics no és la millor opció. I fet, si mires l'obra aquesta, no està fent cap mena d'apologia a la violència, a la discriminació, al sexisme, simplement donar l'opció de que una obra d'art que ha estat censurada doncs es pugui veure i la gent pugui fer-se en la seva pròpia opinió. Creiem que és una oportunitat per tots. La instal·lació fotogràfica de Sierra tanca la temporada d'exposicions del Centre Cultural de la Primavera. Fins ara, les 6 mostres han estat visitades per més de 45.300 persones i 3.000 alumnes han participat en el programa Exploradors de l'Art. De cara a la tardor, s'anuncien 5 exposicions més, començant per l'artista hongaresa Brigitta Both, guanyadora del Premi de Pintura Ricard Camí, i acabant amb els gravats de Rembrandt.